com ja hem parlat abans, no em vull anticipar cap aconteixement, però que és evident que estem a 5 punts del Manlleu i que la dinàmica de tota la temporada ha sigut molt positiva, per tant hem de ser alhora positius i creure en aquest objectiu que jo crec que es complirà d'aquí 2 setmanes, perquè bueno, aquesta setmana estem entrenant per lluitar per això, i en cas de que passés això, doncs segurament faríem una rua pel poble. Ara, això ens agrada. Trucaríem els 2 o 3 pagesons del poble que ens portessin el seu tractoret amb Home, aquestes imatges ens encantaran. I d'aquesta forma poder celebrar aquest ansiat ascens, que l'any passat se'ns va escapar per 5 minuts, i poder-ho celebrar amb tota la nostra gent, que ja porta 2 anys al nostre costat, que jo crec que Tona, el que hem aconseguit ha sigut una unió i un sentiment cap al poble que feia temps que no es veia. A part, molta gent de fora, gent d'Arbúcia, gent de Girona, gent d'aquí al Vallès, de Cardedeu, companys de jugadors propis de l'equip, que porten els seus amics i han format una grada d'animació que es diu Comando Tona. Llavors tenim el Comando Tona d'Arbúcies, els propis tonencs, els Mini Comando, que són 3 nanos del club que et venen cada setmana amb bengales, amb tambors. Hosti, que bo. I ja només per ells volem fer-ho, perquè sabem que la festa serà impressionant, i més amb gent que han estat al costat tota la temporada.